El robatori d'una dotzena de malers ha tingut lloc en aquesta finca ubicada a fora Vila de Petra. Està allunyada del poble i en una zona que s'hi ha d'anar a propòsit, ja que es troba en un camí sense sortida. La família propietària de la parcel·la va descobrir diumenge que havien tallat els amatlers. Nosaltres creiem que ha estat qualcú que ha vengut, que ja ho ha fet la millor altres vegades, perquè sí que és vera que per lo que han vist de les marques a la terra, del vehicle que va venir a cercar-los, és un vehicle de doble roda, per tant, deu ser un camió això, i degueren venir, degueren tear, i se'n van endur l'amatler sense... Avui de matí han presentat una denúncia davant la Guàrdia Civil, que ha quantificat l'import de la llenya robada al voltant de 1.000 euros. L'Ajuntament ha manifestat la indignació i la preocupació per aquest robatori i es planteja canviar la vigilància de fora vila del poble. Trobant que això és un autèntic escàndol perquè posen tot dins la finca i tot 12 malers amb una, que s'enduguin i que ningú se'n doni compte, trobant que és una autèntica vergonya. Intentarem posar les mesures, estem en un ajuntament petit, no tenim massa policia local, però estem en contacte, sobretot en Sosé Perona i en la Guàrdia Civil de Manacor. Els robatoris a fora vila s'han incrementat en els darrers anys. Fins ara, però, solien ser d'ametlles, garroves o maquinària. Que tallin els arbres és una nova manera d'actuar dels lladres.